El president dels Estats Units, Donald Trump, ha signat una ordre executiva per reformar els protocols policials després de setmanes d'aldarulls a diferents ciutats de tot el país per la mort de George Floyd. El document servirà per crear una base de dades d'agents de policia que hagin fet un ús excessiu de la força i se'ls pugui tenir localitzat si canvia de departament o d'estat. També reconeix que alguns agents han fet un mal ús de la seva autoritat i això ha causat la desconfiança de la població. El nou protocol prohibeix les immobilitzacions pel coll, llevat que la vida de la gent estigui en perill.